El jurat dels Premis Generalitat Girona ha acordat concedir el Premi Aurora Bertrana i Salazar en aquesta quarta edició a SCAP-G, equip de suport a la cronicitat complexa i atenció pal·liativa pediàtrica de Girona. Soc la Judit Vilaseca, mare de Lot, un nen de 3 anys, que a les 20 setmanes de gestació se li va detectar un tumor a dins la boca i el que va comportar és que en el moment de néixer se li hagués de practicar una traqueotomia perquè pogués respirar amb normalitat. Nosaltres formem part de l'SCAP-G, que és l'equip de suport a cronicitat complexa i atenció pal·liativa pediàtrica de Girona. SCAP-G ha suposat una transformació de l'atenció a una petita part de la població pediàtrica, la que està a la punta, que és aquella que té més necessitats i que fins ara tenia una atenció una mica desendreçada, diguem, i probablement eren els que més ho necessitaven. Abans d'existir l'SCAP-G hi havia un buit a nivell de l'atenció d'aquests infants que sobretot estaven hospitalitzats en centres de tercer nivell o tenien moltíssimes consultes de diferents especialistes. I intentem apropar-nos també una mica més a la seva realitat, no? El que són les visites a domicili ens permet també entendre molt millor la situació, no només clínica del mateix infant, sinó també a nivell familiar. Fer el suport, de tenir un equip mèdic a darrere davant de qualsevol dubte, de qualsevol inseguretat que tinguéssim envers de la criatura, doncs elles estaven allà, tant presencialment venint aquí com nosaltres anant al Trueta o telefònicament, sempre estaven atents. Dins d'aquestes malalties, les més freqüents són les neurològiques, les que atenem, però també atenem a pacients oncològics, pacients també amb malalties minoritàries que poden ser metabòliques i d'altres. S'estima més o menys que podríem atendre uns 330 i quasi 600 o 700 infants adolescents amb aquestes condicions. Va néixer a Vall d'Hebron i just l'endemà de donar-nos l'alta, després de 2 mesos d'estar ingressats, ens van venir l'equip de crònics del Trueta a fer una comprovació de com teníem l'habitació, com ho teníem muntat aquí per poder-li practicar unes cures i una atenció en concreta. Havíem de tenir un kit d'emergència que havíem de portar sempre amunt i avall on anéssim, mirar que ho tinguéssim tot a punt. No ens han deixat mai sentir sols. Nosaltres era la primera criatura que teníem, arribàvem a casa, pares primerencs, has d'aprendre a cuidar un nadó amb unes característiques especials i no sentir-te sol, això és, un 10. Per aquest motiu que nosaltres també ens coordinem amb el que són els referents d'IAC, que és qui es responsabilitza de poder fer una primera valoració a cada un de l'infant, veure quines són les necessitats i orientar una mica. I també liderem la capacitació i formació de tot el professorat i monitoratge. És una manera de treballar amb aquests infants i amb les famílies que s'està extenent a tot el territori. I també tenint en compte que si són famílies que requereixen del transport, per exemple, públic o de l'escola, també integrem tots aquells professionals que puguin tenir cabuda en tota l'atenció dins de l'escolarització. SCAP-G té un plus que està creant un paradigma nou, un paradigma d'aquesta atenció tan integrada, tan integral i tan propera al territori, tant pensant en les necessitats reals dels nens i de les famílies, més que en el del propi sistema. Un equip humà i mai et fan sentir menys, sempre qualsevol pregunta, dubte, per molt insignificant que sigués, et valoren, t'escolten i et fan sentir que són com part de la teva família a l'hospital. Millorar l'atenció d'aquests infants, que tinguin a la zona, a la regió, un equip de referència que pugui tenir aquesta mirada més global sobre les seves necessitats físiques, psicològiques, emocionals, socials, culturals i espirituals. I el que han aconseguit és treballar realment el que es diu en xarxa, tenint en compte tots els agents del territori i sempre mirant a la família i a l'infant en el punt de mira. Doncs que puguin complir tots els desitjos que tenen, que passen per continuar fent la millor atenció, havent completat tot l'equip que necessiten.
Moltes gràcies a l'equip d'Escapgi del Trueta.